És a dir, estem parlant que és el document de major importància al llarg de l'any d'aquesta casa i bé, se'ns lliura amb 10 dies d'antelació, 5 d'ells hàbils, això també s'ha de dir, perquè els grups puguin realitzar un treball acurat, acuradíssim de totes les dades. No pot ser que se'ns faci arribar un PDF de més de 100 pàgines, on hi figura un munt d'informació econòmica i un munt de dades i un munt d'epígrafs, i que aquest PDF el que sigui és un escanejat d'un imprès que tu no pots fer discerques com a text, ja que és una imatge en un document de tanta llargada. Pensem que això, és a dir, no pot perseguir una altra cosa que dificultar la tasca dels grups de l'oposició, de familiaritzar-se amb aquestes dades i de poder-les tractar com és adequat. Avui a la premsa, clar, ens hem llevat amb certes sorpreses. Un pacte amb els socialistes que fa setmanes que estem negociant, diguem-ne, sense alçar massa la veu, diguem-ne, sigil·losament, seriosament, arribant a uns acords. Llavors, no sé, una de dues, o se'ns va mentir nosaltres quan se'ns va dir que aquesta documentació i tot això no era disponibles fins fa 10 dies, o s'està mentint a la ciutadania quan es diu que fa setmanes que es treballa amb tot això. No sé, però alguna cosa aquí no acaba de quadrar. Llavors després hem entrat ja en el que és el contingut d'aquest acord. Llavors a nosaltres sí que ens dol el fet que, diguem-ne, per aquests 300.000 euros, ja els dic que potser estem parlant de la meitat, finalment vostès vinguin a validar el que és la política d'aquest Ajuntament que, diguem-ne, bé, no sé, si des de l'esquerra realment transformadora o des d'aquesta alternativa realista que deien en campanya, de tan realista que els hi ha quedat com el govern que mana. De tan realista que és, clar, és que al final, és a dir, tot el que els separa són aquests 300.000 euros. Això és el que separa l'alternativa realista d'aquesta ciutat que es presentava, diguem-ne, fent pugna amb el govern de la ciutat i els hi acaba votant uns pressupostos per aquests 300.000 euros, que no estan ni detallats als pressupostos. Això és el que els separa? Doncs, sincerament, no ho sé. Pensem que a la ciutat va ser hora que hi hagi unes altres alternatives molt més, diguem-ne, necessàries i molt més alternatives i transformadores de debò. Gràcies.